Hola a tots i a totes, som na Xisca del Servei Ocupacional i Àrea de Famílies. Veureu que aquests dies, per les circumstàncies que envolten la situació de la infecció del coronavirus, ens podem veure bastant menys, almenys de forma presencial, i des de l'Estel hem pensat que prepararíem una sèrie de materials entre tots perquè vos sentigueu acompanyats i perquè pugueu anar omplint els vostres dies fent distintes activitats. I una de les coses que crec que és important que tingueu presents és que durant aquests 15 dies estem visquent una situació completament nova per nosaltres, això de no poder sortir quan volem, no podem trobar-nos amb les persones que habitualment ens trobam, no, senzillament no fem el mateix que estem molt acostumats a fer. I aquesta situació ens pot provocar que sentiguem un poquet d'estrès. He pensat que era interessant preparar un petit taller sobre el que és l'estrès amb un parell de consells per intentar donar-vos una sèrie d'eines que vos ajudin a passar aquests dies un poc millor, val? Per adaptar-nos un poquet en aquesta situació nova. Veureu, primer de tot us vull explicar el que és l'estrès, perquè moltes vegades es confon amb l'ansietat. En realitat, l'estrès és un procés molt normal que sentim moltes vegades a la vida. I quan sentim l'estrès? Quan passa alguna cosa que no estem acostumats a que ens passi, és com a molt sobtat, ens ve molt de nou, és una situació que no coneixem d'abans i per tant el nostre cos no sap molt bé com ha de reaccionar. Això és el que nosaltres entenem com a estrès. Ara mateix aquesta situació que estem visquent és completament nova per nosaltres, és algo que no ens ha passat abans i potser alguns de vosaltres vos sentigueu un poquet estressats en algun moment. Val? Aquesta situació la podem percebre que és un poquet perillosa o és un poquet distinta i no sabem quins recursos podem activar per dur-la endavant. També és molt important que tinguem en compte que no totes les persones sentim igual l'estrès. Hi ha persones que pareix que ho duen molt bé perquè potser no ho exterioritzen. L'estrès depèn moltíssim de les característiques de cada un de nosaltres i també de l'avaluació que fem de cada situació i de la sensació que tenim de que estem acompanyats i que les persones del nostre entorn ens comprenen i senten el mateix que nosaltres. Per tant, qualsevol situació a la que no estem gens acostumats, com aquesta que estem visquent ara, ens pot generar estrès. I és important que coneguem el que és perquè no ens assustem i perquè sapiguem molt bé què és el que estem sentint. Què és el que ens pot afectar d'aquests dies? Ens pot afectar que no podem sortir a passejar quan ens faci ganes, no podem estar en contacte amb amics i familiars de forma presencial. Nosaltres som una cultura que habitualment ens agrada molt quedar amb les persones, abraçar-nos, saludar-nos, i això ara mateix no ho podem fer per seguint les recomanacions del govern per contenir aquesta infecció. També el que ens pot passar és que, com que tenim internet i tenim les notícies i tenim la premsa escrita, què passa? Que ens arriba moltíssima informació per molt de llocs, tant per WhatsApp com tot el que pugueu trobar a les xarxes socials, com per les notícies. A més, tenim un caramull de canals de televisió distints. Què passa? Que tota aquesta informació moltes vegades es contradiu. Uns diuen unes coses, els altres diuen les altres, i tot això ens pot confondre. També pot ser que sentiguem por al contagi d'aquesta malaltia i també deixar de fer coses que estem molt acostumats a fer cada dia, com per exemple venir a l'Estel. Què ens passa quan estem estressats? Quines reaccions podem notar? Pues a nivell fisiològic, en el nostre cos podríem sentir com que suam un poc més, també notam com les palpitacions del cor un poc més fortes de l'habitual, o podem notar que la nostra respiració també canvia un poquet.
A nivell d'emocions, també podria ser que poguéssiu sentir a nivell com a confusió, estar un poquet més irritables de l'habitual, també estar un poquet tristons, sobretot tenir molta frustració per no poder fer el que volem fer, o sentir por perquè no sabem molt bé el que passarà els dies que venen. A nivell de conductes també podria ser que ens costi un poc dormir, estiguem un poc més cansades de l'habitual, estar un poc més nervioses de l'habitual i també podrien aparèixer unes preocupacions que pensam tot el temps amb el coronavirus. No és que ens preocupen molt, és que realment està molt present a tots els àmbits i és un poc difícil desconnectar, no? Això també ens pot provocar unes dificultats per concentrar-nos i de memòria. El que és important de tot això és que heu de saber que són reaccions que són temporals, que són normals quan passen aquestes situacions que surten un poc de l'habitual i que a mesura que ens adaptem s'aniran suavitzant moltíssim. I ara m'agradaria donar-vos un parell de consells per millorar la gestió d'aquests dies, per intentar trobar-nos un poc millor. És molt important que us mantingueu actius. Sense sortir de fora de casa nostra podem fer moltes coses, podem fer estiraments, podem fer ioga, podem mirar aquests vídeos que penyarà l'Estel, seguir les recomanacions i estar un poquet en contacte amb l'Estel, que això vos ajudarà a sentir un poquet que seguiu les rutines d'abans. També podeu aprofitar per ordenar la vostra habitació, per fer distints exercicis que estiguin disponibles a internet per fer a casa, posa't un horari cada dia per fer exercici, basten 10 minutets, però ho podeu fer, val? També és molt important que mantingueu una rutina. Podem aixecar-nos a la mateixa hora i anar-nos al llit a la mateixa hora i planificar-te més o menys el que faràs al llarg del dia per dur cert ordre. Això ens ajudarà a gestionar millor les nostres emocions i no sentir-nos tan estressats. Superimportant intentar mantenir una dieta saludable, introduir més fruites i verdures, perquè què passa? Que com que passam molt de temps a casa, possiblement ens avorrirem un poc més. I quan ens avorrim, molts de nosaltres tenim tendència a anar a la gelera. I a més, quan ens avorrim, no sempre anem a menjar el que sigui més saludable. De vegades tiram un poquet cap a menjars que són més calòrics, que tenen més sucre i més grasses. Per això és superimportant que mengeu molta fruita i verdura, perquè així vos sentireu més plens i no tindreu tanta aquesta ansietat per menjar. És molt important que descanseu i que tingueu molta paciència. No només amb vosaltres, sinó també amb les persones que estan al vostre entorn, perquè aquesta situació pot ser un poc difícil, no només per nosaltres, sinó que també les altres persones del nostre entorn estan passant per aquesta situació de no poder fer el que volen i possiblement tingueu que ser un poc pacients amb ells també. És interessant la idea d'escriure un diari personal, si vos fa ganes, just un parell de línies cada dia, perquè aquesta experiència jo crec que ens pot servir per conèixer-nos moltíssim, no només a nosaltres, sinó també a les persones que ens rodegen. Retroba la teva creativitat, intenta incorporar l'art a la teva vida. Pots pintar, amb un trosset de paper ja pots fer un dibuix, pots cantar, pots escoltar música. Mantén el contacte, aprofita les noves tecnologies que ara ens permeten fer videocridades i veure-nos les cares mentre parlam, amb els amics, amb família, amb gent que fa temps que no contactes, amb totes les persones que necessiteu. És molt important que sentigueu el contacte, tot i que serà virtual, però que també compta, que també és contacte, parlant amb la gent que estan en el nostre entorn. I tampoc fa falta que estigueu tot el dia pendent de les notícies. Jo vos diria que no estigueu pendent de les notícies. Basta que vegeu una vegada al dia el que està passant i, sobretot, prestar molta atenció que els mitjans de comunicació siguin fonts fiables perquè per internet circulen molt tipus d'informacions que no sempre són certes.
Molt important segueix les recomanacions de prevenció i contenció de la malaltia, perquè així evitaràs els contagis i també et farà sentir-te part de la comunitat. I aquí vos he posat un número de telèfon que ha habilitat el govern de les Illes Balears per si necessiteu tenir informació del que està passant. Res més, espero que vos hagi agradat aquest petit taller i ens seguirem veient aquests dies.